Què podem fer per canviar això, per revertir aquesta situació, per mostrar-li a les nenes que elles també poden fer-ho? L'altre dia nosaltres coincidíem a unes xerrades que fèiem a la universitat per mostrar-li a les nines i adolescents que elles també poden fer això. Però quines iniciatives, què més iniciatives podríem desenvolupar? Bueno, jo crec que l'important és ensenyar-los que a través de la tecnologia, doncs, per exemple, se pot arribar a donar un servei a la societat, perquè això és una cosa que, si tu mires les professions que trien majoritàriament les al·lotes, doncs, moltes vegades són temes, per exemple, infermeria, són temes de servei, no? Bueno, doncs tot això també se pot aconseguir a través de la tecnologia, és a dir, hi ha moltíssima de feina per fer en tecnologies associades a la salut. Jo estic convençuda que si hi hagués més dones a la tecnologia, aquest seria un camp que se desenvoluparia molt més del que està desenvolupat ara. Aquesta mancança d'enginyers que xerràvem abans, les empreses de Balears tenen més problemes que empreses d'altres llocs per trobar enginyers? Jo diria que sí, eh? A tota Espanya i a tota Europa hi ha manco d'enginyers des que se necessiten, i als Estats Units el mateix. Però aquí tenim un problema afegit. I és, hi ha un sector tecnològic que està creixent molt, que està espitjant. Llavors, tenim uns estudis de l'Escola Politècnica que no acaben de tenir la quantitat d'entrada d'alumnes que nosaltres voldríem, i, per tant, el número de graduats que surt no és suficient per cobrir la demanda. I després, quan les empreses volen anar a cercar gent a fora, volen contractar gent de fora, també se troben el problema de l'habitatge aquí. És a dir, és molt difícil quan ve gent de fora, perquè, clar, és difícil trobar lloc per ells, i és car, etc. I, per tant, sí, és un problema molt important.